Hola, molt bona vesprada. Sí, estem a la platja de Gandia quan arriba el moment del test de magazine a Telesafor. Sí, estem a les portes de l'hotel RH Bairén de primera línia de la platja de Gandia. Avui anem a parlar d'idiomes, més concretament de la formació en idiomes. I per a trobar la millor oferta per a formar-se en idiomes, la tenim en Gandia, en l'Escola Oficial d'Idiomes. I a més, que per cert, té el període de matrícula obert fins al pròxim dia 27. I enguany és encara més fàcil accedir a l'Escola Oficial d'Idiomes. Així és que entrem així a l'hotel RH Bairén perquè els esperen els convidats per a parlar de l'Escola Oficial d'Idiomes. No hi haurà que fer pràcticament cap cua per a realitzar cap dels tràmits. Estem parlant de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, que enguany, això ho acaba de comentar, serà encara més senzill que mai accedir, matricular-se. Per cert, que la matrícula està oberta fins al pròxim dia 27 i també estarà oberta en setembre. Però anem per parts perquè anem a parlar d'aquest accés a l'Escola Oficial d'Idiomes, de la importància d'aprendre idiomes i de tota l'oferta del centre que està ubicat a Gandia. I una vegada més, en parlar de l'Escola Oficial d'Idiomes, ens acompanya el seu director, Joan Siscar. Joan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I ha vingut acompanyat per el vicedirector, Cristian Gisbert. Cristian, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, matrícula oberta fins al pròxim dia 27. Es va obrir el passat dia 12. Efectivament. Per tant, fa no res, està acabat d'obrir. I fins al dia 27, per a matricular-se, de qualsevol idioma? Sí, de tots els idiomes que oferim. Oferim anglès, francès, alemany, italià, espanyol per a estrangers i valencià. I ara és més senzill que mai perquè els tràmits es fan online. S'entra a la nostra pàgina web, que és molt senzilla de trobar, tecletgeu i Gandia en Google, tix en seguideta, i els tràmits que s'ha de fer. És un link, hi ha que llegir les instruccions molt senzilles, i vas triant el teu nivell, tal, i ja està, i és molt, molt senzill. Reps un mail dient-te que has fet el tràmit correctament, i després, quan s'acaba el termini, simplement rebràs un altre mail en juliol per a dir-te, pues mira, s'ha estat admès en el torn horari que tu volies, tal, tal, tal. Poden triar diversos idiomes o diferents torns horaris i es pot fer així molt senzillament. I ja després, en juliol, ja es formalitza la matrícula. Es tracta de fer les coses fàcils, no? De facilitar el fet d'aquesta imatge que tenim encarament d'anar a la secretaria, a les oficines, de fer cua, el falta un paper, tornar un altre dia, a tornar a fer cua, això fora. Clar, ara tot això a clic i exacte, facilitar. Exacte. Funciona a Xina i, de fet, bueno, Joan està explicant tot el procés, però també s'hem preocupat de fer vídeos per a compartir a les xarxes. També en la mateixa escola hem fet panells, en tota la informació detallada, o sigui que cap alumne té excusa, estem per a no apuntar-se i fer les coses correctament, perquè més explicant no pot estar. O sigui que convidem també els alumnes a que es passen per l'escola per a llegir tota la informació i que es familiaritzen en el centre si tenen la intenció d'apuntar-se aquest any. Estem parlant, són 6 idiomes els que s'ofereixen a l'Escola Oficial d'Idiomes. Des de ja fa uns anys està aquest pack complet, perquè suposa que són els idiomes que demanda la gent, sí, no? Per això establís l'oferta. Sí. I la gent moltes vegades té la idea de que accedir a l'Escola d'Idiomes és complicat, que és impossible, i és molt difícil llevar-se aquesta fama de damunt, perquè l'any passat van sobrar places d'anglès. Varen sobrar. Varen sobrar places d'anglès. Sí. Llevat en primer de bàsic, no, però en la resta de nivells pràcticament van quedar vacants. Sí. I van fer diverses proves de nivell, perquè hi ha gent que ve i diu, ai, jo és que no tinc ningú títol, però jo sé algo. Bé, fem proves de nivell, que també poden apuntar-se a prova de nivell, des d'ara fins al 8 de setembre, també en el link que obtenim, tot està superben explicat, i ahir també poden sol·licitar la prova de nivell, perquè dius, ei, vaig a començar de 0-0, no, bé, doncs pots començar
en el nivell que el que vos col·loquem en una prova que fem. Ah, clar, i crida l'atenció, Cristian, perquè tu eres professor d'anglès, sí, en l'Escola Oficial d'Idiomes, sí, el que acaba de dir Joan, perquè jo la pregunta, continua sent l'anglès l'idioma més, més demandat en l'Escola Oficial d'Idiomes? Sí, està clar que sí, la gent necessita els títols per a, clar, per a les oposicions, sí, el B, el B2, el C1, tenim molts alumnes que són mestres i professors i necessiten els títols i vamos, l'anglès és l'idioma més majoritari. Sí, i també sí, el valencià, els nivells superiors del valencià, sí, també són molt demandats. Tal vegada sigui per aquesta realitat social de molta gent que ve d'altres països i que s'estableix així, necessita el valencià també, no? Sí, i l'espanyol per a estranger ha pegat una pujada també prou important. Sí, també hi ha molta gent que ve Sí, l'espanyol per a estranger, els grups també estan plens també. Sí, aquí hi haurà una multiculturalitat, no? Sí, totalment. Els grups d'espanyol semblen la ONU. Sí, sí, a més és molt curiós perquè són un perfil d'alumnat que per a les festes i les activitats culturals és que s'impliquen un munt. Per exemple, en la festa de Nadal que hem fet este any, i bueno, que sempre s'ha fet per a Nadal, ells són els que més plats porten, plats típics, i la veritat, si no fos per ells, bueno, els altres idiomes també porten cosetes, però hem de dir, i tots els professors estem d'acord, estan molt motivats. Estem esperant la varietat de plats sí, que porten. I és una cosa que també atrau també als nostres alumnes, dir, sí, fem activitats i, com la festa de Nadal, fem una... L'any passat vam fer Leo i Land, un poquitiu, que Cristian pot comentar. Sí, ara parlarem, perquè ja parlarem. Quan fem la festa de Nadal, perquè clar, en l'Escola Oficial d'Idiomes s'estudien idiomes, però també es forma una família, i ara en parlarem per aquestes activitats extraescolars que se'ns pega una espenta, i Cristian, tu estàs com a responsable, però continuant per tancar la part dels idiomes, enguany hi ha novetats perquè fa els nivells d'anglès, no? N'hi ha una adaptació a la demanda, a la realitat? Sí, n'hi ha una adaptació també a un reial decret que va eixir en gener, que s'aplica per a tot Espanya i en el que es reajusten els nivells. Per exemple, en anglès el C1 i el C2 es dupliquen, es bifurquen en 2 anys. S'adapta més a la realitat, perquè aprendre un idioma i arribar a un nivell de C1 o C2 costa, i en 2 anys és més lògic i és menys frustrant per a l'alumne, perquè l'alumne li dius, és que dura un any, i l'alumne diu, ah, doncs va, jo en un any intento treure meu, i es veuen sobrepassats. Sí, i sí, d'aquesta manera és... És molt ambiciós el currículum de C1 i C2 per a que els alumnes ho puguen superar en un any només. Aleshores, el que diu Joan, que molts es senten frustrats i decideixen abandonar, entonces no té cap sentit dividir un curs en 2, és el que té més sentit. Clar, i a més, quan estem pensant, estem parlant de molt de perfil d'alumnat de l'Escola Oficial d'Idiomes que treballa. Sí. El que hi ha que fer, l'últim que s'ha de fer és agobiar-se, no? Exacte. Es dona l'oportunitat d'agafar-ho en calma, en temps, per a obtindre un bon resultat sense agobiar-se. Sí. Hi ha temps. I si de tot ells saben que l'escola és assistir a les classes, però també molta feina en casa. Pues imagina't quan has de fer front a un currículum que és massa per a un curs. Entonces així s'adapta més a la realitat. Perquè també hi ha, comentàveu abans, que alemà i italià també n'hi ha... I francès. I francès. Sí. També és adaptació. Sí, també. També s'ha hagut un reajust en els nivells també en aquest sentit, i la veritat és que s'adapta més a la realitat. I una cosa, sí. Molt bé. No, simplement, no, que cada vegada més en el mercat laboral es demana cada vegada més un idioma, l'anglès, un idioma estranger, però sí, també se'n demana un segon. I per això també tenim ahí aquesta oferta, perquè de cara al turisme que pugui tindre Gandia, nosaltres formem a la gent per a que puguin desenvolupar-se en altres llengües, perquè bueno, avui en dia quasi tot el món es maneja en anglès, però si tu vas a un lloc i el parlen en la teva llengua, com que el sents més acollit, sí, no? És més proper. I per això molta gent està, a banda de l'anglès, fan un altre idioma.
o comencen en un altre idioma directament. Jo no sé... Sí, Cristian. Sí, de fet, hi ha molta gent que s'enganxa. N'hi ha un perfil d'alumnat que clarament comença un idioma i quan està a punt d'acabar són els alumnes que sí que han fet com diguem comunitat en l'escola i diguem que després necessiten estudiar un idioma més, ja no per el simple fet de voler aprendre més, sinó per seguir en la seva rutina de l'escola, d'estar en contacte amb altra gent, d'estudiar... Sí, i n'hi ha diversos alumnes en aquest perfil. Exacte, i és gent que li encanta... Sí. N'hi ha gent que li encanta la cultura i la llengua d'altres països i nosaltres no sols oferim continguts lingüístics, sinó també culturals i de coneixement d'unes altres formes de pensar i de viure. Es tracta de crear comunitat. De fet, comentàveu abans que està creant-se una associació d'alumnat, no? Per a fer aquest comboi. Sí, és molt important lo de l'associació d'alumnes, però per a moltes coses, per a ells tindre veu a l'hora del que necessiten, de les coses que es poden canviar, ja no a nivell... Propostes de millora, no només activitats culturals, sinó per a millorar tot. I de fet, moltes coses que han anat millorant ja aquest any a l'escola han sigut per part de suggerències d'alumnes, perfils d'aquest tipus, gent que du ja anys assistint a l'escola i ens diuen per què no podem fer això, per què no canviem d'aquesta manera? Gent molt activa. I té els seus resultats, la veritat. En aquesta línia, jo crec que no s'ha fet més que començar a treballar, perquè crec que enguany, coincidint en aquest curs, n'hi ha una... Se li pot donar aquesta espenta, ho comentava al principi, en aquestes activitats extraescolars per arreplegar i arrossegar a tota la gent, a tot l'alumnat. Tu estàs com a responsable, Cristian, d'aquestes activitats extraescolars, en les quals s'aposta fort, no?, des del centre. Sí, jo penso, sempre creu que les activitats extraescolars i culturals són, vamos, una part essencial a l'hora d'estudiar un idioma. El que jo sent és que, per exemple, moltes vegades quan els alumnes entren a classe per primera vegada a estudiar un idioma nou, doncs entre ells diguem que tenen certes barreres i, clar, si ho penses, les nostres classes són molt comunicatives, han de contar moltes vegades informació personal, aleshores aquesta barrera... Que no íntima. Aleshores, trencar aquesta barrera costa molt. Sí. Entonces, això només passa quan uno ja té certa confiança, quan, diguem, ells es fan amics, aleshores jo penso que les activitats culturals fan que ells puguen fer comunitat, puguen fer pinyes, facin amics... Sí, acaba sent molt de comboi anar a l'escola. Sí, i això és el que fa que ells finalment, quan han fet moltes activitats extraescolars, quan ells ja s'han fet amics, ells a l'hora de fer una activitat oral pues ja senten molt relaxats. Però ja no només a l'hora de fer l'activitat oral, sinó per a vindre a classe. Jo, per exemple, em poso en la seva pell i si haguera d'anar a un lloc a estudiar en el que he de contar experiències meues a persones que no tinc confiança, doncs potser no aniria. Sí que és de veres que n'hi ha gent que s'aixina més vergonyosa i li costa, però jo sempre els animo molt i tots ho fem a que participin en les activitats extraescolars i culturals per això, perquè ells van fent-se amiguets i després a l'hora de participar en les activitats doncs es senten més relaxats, són capaços d'aportar més i de practicar la llengua al 100%. En definitiva, el que esteu treballant és... des del 2014, 5 anys, no?, com a director, és fer més humanitzar l'Escola Oficial d'Idiomes, apropar-la a la societat? Sí, sí, això ha sigut sempre. I a banda del que comenta Cristian, també tenim una biblioteca i el que diguem una ADA, que és l'aula d'autoaprenentatge, on els alumnes també tenen uns recursos en els que poden anar i poden utilitzar els recursos que hi ha allí, que són per a pràctica oral, es convoyen, s'ajunten allí, en una sala que tenim separada, tenen uns ordinadors en els que poden també fer una sèrie d'activitats. Enguany ens han donat un programa europeu, un Erasmus K1, impulsat per la conselleria en altres 5 escoles d'idiomes, per a impulsar
tot esta, el que es diu la mediateca. La mediateca és la biblioteca, una zona que tenim d'informàtica, una zona d'intercanvi de conversa, i la setmana passada vaig estar jo mateixa en el Centre de Llengües de la Universitat de Newcastle, en Anglaterra, i és molt interessant veure una experiència diferent, com ho fan d'una altra manera, i estem aprenent i anem a impulsar aquesta part també per a oferir ventalls més amples, perquè oferim moltes coses, oferim classes curriculars, oferim activitats que això participen tots els alumnes, però també oferim això per al que, bueno, doncs jo també vull complementar-ho. I també oferim uns cursos que es diuen formatius, que per al que no vulgui vindre de continu dos dies a la setmana, dues hores cada dia, doncs, bueno, doncs un dia una horeta, un altre dia una altra hora i pràctica oral. O sigui que intentem fer la major flexibilitat possible. Un traje a mida. Més o menys, és el que podem, dins de la mesura, dins de la mesura, sí, dins del possible. I dins del constrenyiment que tenim per part de les directrius de conselleria, sí, evidentment. I a banda també tenim cursos online, que sobretot anglès. El problema és que van enfocats a soles a professors, però enguany tindrem la novetat de que si s'obren places perquè no n'hi ha prou profes que s'apunten, es podrem oferir també al públic en general. Això serà més endavant, més en setembre, i crec que en això, i el That's English, que és el semipresencial també, crec que cobrim molt, perquè els alumnes en Dutch English tenen els programes de la tele, venen un dia a la setmana i tenen tutoria per correspondència, es dia, però ara és per mail, per i això. Mail, sí. I els cursos online són per videoconferència, que ells trien una hora, tenen un quart d'hora i fan intercanvi de conversa en el professor directament, per webcam. O sigui que, sí, s'ha de fer. Fàcil, intentem que això s'estenga, que siga el més fàcil possible. De tota manera, ja el dic, el que més triomfa és la presència, estar, anar i el comboi. El contacte és com un gimnàs. Físic. Tu un gimnàs vas, exacte, fas comboi en gent, sí, i som més subtraus també, clar, però sí que és de veres que està bé que oferim alternatives, opcions, perquè per hi ha molts perfils de gent. Exacte. I els recursos que tenim en l'escola, la veritat és que la biblioteca que estava comentant Joan que tenim, és que jo he estat en altres escoles treballant i la veritat és que jo crec, puc dir que som la enveja de moltes escoles. Sí. Vull dir que aquells alumnes que decidisquen estudiar aquest any en l'escola han de saber que en recursos i biblioteca estaran en de les millors de la comunitat, de les coses, però és de veres. Estem molt orgullosos de l'escola. No, em fa gràcia com a periodista, porto ja uns quants anys, m'has fet recordar aquells anys quan donaven titulars i titulars de les queixes, quan aquella escola oficial d'idiomes estava en la carrera Batxolà, en la planta baixa, que jo era lamentable. Era lamentable. S'ha passat d'un extrem, s'ha passat al que estic dient ara, no? Sí, la veritat és que sí, és molt bonica l'escola, les classes tenen molta llum, dona gust donar classe allí. I jo estava molt a gust en la meva escola anterior, jo estic treballant en Gandia des del curs 2015 i estava molt a gust, però és cert que l'edifici que tenim a Gandia, en tot, els recursos, la biblioteca, la llum, el pati interior, vull dir, és que és tota una experiència. No t'oblides de recursos humans. I una plantilla de professors espectacular, i ho dic de veres, perquè sí. Una cosa, parleu abans, hi ha molts perfils, tota aquesta oferta tan variada, tan diversificada, és per adaptar-se a les diferents necessitats de cadascuna de les persones que estan interessades en assistir a l'Escola Oficial d'Idiomes. Edat mínima per assistir a l'Escola Oficial d'Idiomes? Des dels 14 ja poden matricular. Els nostres telespectadors puguen saber que des dels 14 poden matricular els seus fills, però en un idioma diferent del que fan en l'ESO. Ha de ser, la majoria dels xiquets i xiquetes fan anglès, aleshores podrien matricular-se de francès, alemany, italià, i n'hi ha molts xiquets, i, bueno, no dic xiquets, diguem xavals i xavales, que venen i aprenen un altre idioma i els agrada i fa com boi. I molts venen en molt bon nivell. Sí. I a partir del 16 ja sí que poden matricular-se d'anglès també. D'anglès també. I una cosa, l'alumne més... Fins a quina edat?
Bueno, no hi ha límit d'edat, fins que el cos aguanta. No hi ha límit. Quin és el... suposa que persones... No ho hem mirat, però jo calcule que 70 i... Pot ser, gent jubilada solem tenir a classe. I algú que arribés 80 no m'estranyaria, perquè jo he tingut alumnes en molta edat i sí, sí. Sí, però és molt curiós com veus com en les classes es mesclen alumnes molt majors en alumnes molt joves i com poden arribar, sense pensar-ho al principi, a tenir coses en comú. Els joves aprenen de la maduresa i de les experiències dels majors i els majors obrin la ment en les experiències que es conten els joves i això és molt curiós i passa en l'escola. És molt curiós això. Perquè vivim en una societat que som com compartiments estancs, no? O sigui, la gent de 16 a 19 es maneja en uns àmbits. Sí, creem sectors diferenciats. I ahí... En aquest cas, no. No. En general, la mitjana d'edat, la banda més habitual d'alumnat està entre els 20 i els 35-40. Això és la banda més habitual, però tenim gent més jove, gent més major i gent que ve en vocació d'aprendre i en ganes d'absorbir la cultura d'altres països i i el demanen. Sí, sobretot la gent major, perquè la gent major no necessita les titulacions per a res i ells volen aprendre i disfrutar i estar en aquesta comunitat de la que parlàvem. Jo m'ho passo molt bé a l'escola. Jo és que vinc així i a part d'aprendre, m'ho passo molt bé. Entonces, clar, te'ls veus que estan tan a gust que és una llàstima que qui estigui pensant-se-ho en casa no vinga. Que s'anime. I una cosa, estic pensant jo ara que tota aquesta diferenciació d'edats, aquest ampli ventall d'edats, a l'hora de fer activitats extraescolars complicarà un poc perquè estàs pensant en totes les edats. No. Es pensa en una activitat cultural i tots s'involucren d'igual manera i la poden disfrutar igual. L'hem fet moltes aquest any i la veritat és que aquells que s'han apuntat i s'han involucrat molt l'han disfrutat independentment de l'edat que tenen. I una cosa, per anar ja tancant aquesta xerradeta, important també, sé que esteu per ahí treballant en este donar-li una espenta a l'Escola Oficial d'Idiomes, obrir les portes, fer difusió màxima. Està treballant-se algun possible lema, alguna frase per a captar... I ahir, amb la participació del propi alumnat, no? Doncs ja ho teníem en ment per a este any. El que passa és que hem tingut tantes activitats i tantes coses, però sí que per a este any sí que ens agradaria fer algun tipus de concurs en el que els alumnes poguessin participar com amb lemes motivadors i poder decorar l'escola i les escales, que va ser una idea de Joan que dinamitzaria l'espai d'una manera important i tot el que siga concursos i això als alumnes també es motiva molt. Tot el que sigui convoi. Sí, he fet un concurs de microrelats que han estat exposats i han votat i sempre hi ha alguna cosa per al corredor, sempre hi ha alguna cosa. Sí, la veritat és que la meva intenció este any com a vicedirector ha sigut, m'he adonat que poquiu a poquiu, primer fent els vídeos, projectant-los per els corredors, la musiqueta que sonava, dinamitzava prou i la veritat, com he dit abans, l'espai que tenim a l'escola és preciós i se'n dona compte que els corredors principals poden ser un espai per a fer exposicions i molt útil, sí, i que la gent... El concurs de microrelats. Una exposició de fotografies. Sí, de Toni Domínguez, que va fer allà. Sí, és com un espai ideal per a fer aquest tipus de coses i bé, i la resta també. Exacte. I que no se'ns oblidem que en setembre hi haurà un altre període de matrícula. Ara va dir, del 16 al 19 de setembre. Efectivament, un altre període. Clar, però el que entra ara ja està dins. Perfecte, el que està davant està davant. Fins al pròxim dia 27, este mes de juny, el període. Tota la informació ja sabem, per les xarxes, EOI Gandia, i ho troben de seguida. Efectivament, ho troben. Ens poden seguir en Instagram, en Facebook, en Twitter... Estem... En YouTube, també. En YouTube també tenim un canal. A l'última. Estem en tot, estem en tot. Intentem estar en tot. Molt bé. Joan Siscar, Cristian Gisbert, director i vicedirector de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Moltes gràcies per aquesta nova visita al test de magazín a Telesafor. Gràcies. L'altra vegada vam anar nosaltres a l'Escola Oficial d'Idiomes. Efectivament. Ara vingut vosaltres ací, a este hotel RH Bainet de la platja de Gandia. La pròxima cita no sé on serà, però serà de ben segur, perquè volem una visita guiada
a tots aquests escenaris d'activitats extraescolars. Nosaltres encantats de convidar-vos. I fins i tot en l'activitat estrella que vam tindre l'any passat, que es diu EOILAND. EOILAND. Ho deixarem per un altre dia, perquè són activitats dels diferents idiomes, en qüestions gastronòmiques... És un parc temàtic. És un parc temàtic de llengües. Hasta aquí puedo leer. I ja... Us convidarem i us convidarem perquè vingueu i veureu. Moltes gràcies, Joan Cristian. Fins la pròxima. Molt bé, gràcies a vosaltres. Posem el punt i final, ja sabem, l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, més a prop de la ciutadania que mai. En aquest aspecte que es dona, però no oblidar, l'oferta per a formar-se, per a aprendre idiomes. Esos sis idiomes que s'ofereixen en l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Matrícula oberta fins al pròxim dia 27 i en setembre també hi haurà una nova oportunitat, però si poden aprofitar ara, paga la pena aprofitar-ho i aprendre idiomes, perquè així també ens formem al mateix temps que compartim experiències amb més gent. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, doncs ja saben, així demà a la mateixa hora es poden trobar en el magazín de Telesafor.